La Comunitat Valenciana no registra, per quart dia consecutiu, cap persona morta per Covid-19. Al mateix temps, les altes a pacients amb coronavirus segueixen en augment i en les últimes 24 hores s'han registrat 218 noves altes, que eleven a 12.533 el total de persones curades, a les quals cal sumar altres 5 corresponents a persones desplaçades. Quant a casos positius nous, des de l'actualització d'este dimarts, s'han detectat 16 casos a través de PCR, que eleven a 11.254 el total de positius des de que va començar la pandèmia. En estos moments queden actius 2.470 casos. El nombre de persones ingressades per coronavirus als hospitals valencians és de 165, dels quals 91 són de la província de València i d'elles 8 estan en UCI. El nombre d'altes de professionals sanitaris és de 2.222 i el nombre total de positius en professionals en estos moments és de 494. El total de defuncions per coronavirus és de 1.439 persones. El nombre total de proves dutes a terme per a la detecció del coronavirus han sigut 341.408, de les quals 236.435 són a través de PCR i 104.870 a través de test ràpid.